Tradicionalment, les olives es deixaven madurar a l'arbre fins que caien a terra. Una vegada a terra, es recollien amb la mà o amb corrons. Avui en dia encara es manté aquest mètode, però es posen malles sota els arbres per facilitar-ne la recollida. Però aquest mètode pot tenir un període molt llarg que es pot prolongar fins a la primavera, un temps en què l'oliva pateix alteracions en els seus àcids grassos que augmenten la seva acidesa i produeixen olis de menor qualitat. Actualment, el que es fa és intentar reduir al màxim el període que existeix des de que l'oliva és despresa de l'arbre fins que es porta al molí per extreure'n l'oli. S'intenta inclús realitzar tot aquest procés durant un sol dia. Als camps del nostre municipi, les varietats d'oliva més presents són l'arbequina i el reguer. La varietat d'olives que he portat avui jo aquí per fer oli per mi, sempre faig dos parts d'arbequina i una de reguer, perquè s'està comprovat que l'oli arbequí és molt fi, no té gaire gust. En canvi, l'arbequina reguera, barrejant-hi una part, té un gust més excel·lent, té un gust més normal d'oli. L'arbequina sola se considera un oli massa fi. Els socis de la cooperativa de Vandellòs han tingut en els darrers anys excedents d'oli que no han pogut vendre. Veuen amb amargor com el negoci de l'oliva és poc rentable i es manté més com una tradició arrelada a la nostra terra de pagesos que no pas pels ingressos que genera. Sí, aquest any el preu és molt baix, clar, pràcticament no et fas el jornal de fer les olives, és un preu molt, molt, molt baix, no rendeix. Si tens de pagar uns jornals per fer olives, ja pràcticament perds diners. D'altra banda, la campanya d'aquest any no ha estat excel·lent, i els qui tenen terres la qualifiquen amb un rendiment mig del 60%, degut als freds desnivellats i al vent que ha patit la nostra oliva fins a mitjans d'aquest mes de novembre.